li van contestar a Juan Bautista Juan, ahí a Juan Bautista Cardona, Cardona, que és senador, va fer una carta, l'any passat va fer una pregunta al Ministeri de Foment, li van contestar per escrit que el 2006 era, ja tenim previst i que els ascensors que no hi havia res. Això s'ha complit, entonces, també ell ho sap que ho van passar també per email en ell, i l'Ajuntament que pregunta a veure per què no s'han complit els plaços estos que diuen ells, a veure que... Claro, l'Ajuntament té més força que nosaltres ara ja, a veure per què no s'ha complit. Nosaltres ens vam trobar esta, la setmana passada vindre aquí un cas que va vindre de la Vilanova del Trunxi que en Cadira Rodes, que és un cunyat viu aquí, que li diuen Agustí el Rubio, el coneixeu tots, és un cunyat que va en Cadira Rodes, viu a Vilanova del Trunxi, i quan va sortir d'allí li van dir que el tren li canviarien d'andem, perquè, claro, venint de Barcelona té pare l'altre andem. No, a l'aldea, quan va estar a l'aldea, li van tornar des d'allí, van tornar a tocar, diuen, sí, sí, està tot preparat, però al personal de l'estació no li va donar la gana de canviar-ho. Diu que no és la seva obligació canviar el tren, no li va donar la gana de canviar-ho,